Aquesta és Nora. És una dona normal, com la majoria. Es podria dir que és un poc antiquada. Està casada amb el seu meravellós home Tomeu. O això diu. Ha vingut avui a Mercadona a fer una entrevista de treball. Jo sóc Nora. Nora? No, així no. Bon dia, em diuen Nora. No, així no puc presentar-me. A veure... Soc Nora, Nora Albert. Soc Nora, Nora Albert. Hola, ui, m'ha espantat, pensava que no hi havia ningú, perdona. Sí? Nora, on collons estàs? Estic ací a Mercadona. És que he vingut perquè em feia falta algunes coses. A Mercadona? Amb qui? És com molt de sorolls. No, estic soles. Ostres, mentint-me, eh? No, de seguida vaig. I ja que em trobo ací, vaig per els xiquets, d'acord? Tomeu? S'ha penjat. Tot bé? Sí, deu de ser la cobertura. És que el meu home no sap que he vingut. No, és que diu que mentre l'home treballa, la dona no ha de fer-ho. No estic d'acord, Nora. És el que tu desitges. Nora Albert? Què farà Nora? Acceptarà el treball? Renunciarà? Què haurà parlat amb la seva companya d'entrevista? Ai, Nora. Decidiràs canviar, Nora?